Per la majoria de la gent, una sequera només té conseqüències negatives, però per alguns és tot el contrari. Els aficionats a la cerca d'or han trobat en la manca d'aigua que afecta Califòrnia una gran oportunitat per sortir a fer fortuna. Amb la reducció de cabal dels rius, es pot accedir amb facilitat a més zones per garbellar la sorra. A les botigues especialitzades en eines de mineria, fins i tot estan veient cares noves. Persones que amb la sequera queden contagiades d'aquesta nova febre de l'or. Aquest paradís natural de Birmània podria deixar d'existir en poc temps. Fins ara, aquest arxipèlag no l'havien trepitjat els turistes a causa de la situació política del país, però cada cop se n'hi acosten més per gaudir de la natura d'unes illes paradisíaques. El risc és que l'arxipèlag de Mergui es converteixi en el pròxim Phuket, un conegut destí turístic de Tailàndia, si no s'aturen els projectes del magnat més ric del país, Taizà. A l'illa de Macleod ja es comencen a veure els fonaments del complex turístic i el moll, que formarà part d'una gran marina. Aturar els caçadors furtius pot ser una tasca difícil segons el terreny on es trobin. Per això al Nepal han adoptat una nova tecnologia que permet controlar més territori. Aquests avions no tripulats es controlen des de terra i porten una microcàmera que capta imatges, tant de vídeo com fotografies, des de l'aire. Amb aquesta tecnologia, els especialistes de World Wildlife Fund poden detectar qualsevol activitat anormal i informar a les autoritats per aturar els furtius. Petits mamífers i ratpenats d'Andorra recull totes les espècies d'aquests animals que tenen presència confirmada al país pirinenc. Elaborat per 5 investigadors del Museu de Ciències Naturals de Granollers, ofereix una introducció a aquests animals i les fitxes de 32 espècies. També s'explica quines estan en risc d'extinció o presenten algun grau d'amenaça. Ha estat publicat pel Centre d'Estudis de la Neu i la Muntanya d'Andorra.